La Paeria de Balaguer té previst finalitzar en les properes setmanes la reforma de la zona enjardinada dels blocs del barri del Firal. L'actuació inclou la creació d'un parc infantil destinat a infants de 0 a 5 anys i l'habilitació d'un espai d'accés per als serveis d'emergències. La paella d'Urbanisme, Esports i Afers Socials, Laia Vilardell, i el paella d'Entorn Natural, Empresa, Comerç i Comunicació, Guifré Ricart, han visitat recentment les obres per comprovar-ne l'estat actual. El paella Ricart ha explicat que aquesta reforma respon a la necessitat de millorar l'accessibilitat per als vehicles d'assistència urgent. Vam començar per un tema d'intentar donar un millor accés als serveis d'emergència en aquesta zona interior d'aquests edificis d'aquí de la zona del Firal, i en aquest sentit s'ha aprofitat per crear aquest pas central més amb terra i als perímetres pavimentar i aprofitar per ficar aquest paviment de cautxo amb els jocs infantils d'una edat de 0 a 5 anys, en aquest sentit per poder-li donar aquest ús més d'espai, més d'esbarjo i més per tots els veïns i veïnes d'aquí del Firal. Les obres ja estan pràcticament enllestides i només resta la instal·lació dels jocs i el paviment de cautxú i l'enjardinament dels espais verds. Ara estem només a l'espera que l'empresa pugui fer la instal·lació dels jocs infantils per acabar ficant el paviment de cautxú i acabar de fer una zona enjardinada amb recursos propis de la mateixa paeria. En aquesta actuació també recuperarà una antiga font situada a l'espai del futur parc infantil. El projecte s'ha executat mitjançant un contracte menor, amb un cost total inferior als 40.000 euros per a les arques municipals, cosa que ha permès dur-lo a terme sense necessitat de licitació.